Bona tarda, som a la Biblioteca Joan Triadó amb Gerard Guix, la Clàudia, la Sandra, la Indra i en Víctor. Ells quatre han participat en un taller de narrativa dirigit per en Gerard Guix. Gerard, bona tarda. Bona tarda. Què és un taller de narrativa? Doncs és un lloc ideal perquè la gent que li agrada escriure i expressar-se puguin venir a treure tot el que saben i aprendre coses i a practicar i a passar-s'ho molt bé. Què heu fet amb aquest taller? Doncs hem fet molts exercicis a base partint de diferents punts, des d'imatges, quadres, somnis, coses que tots tenim a diari, i les aprofitàvem per a crear històries a partir d'allà i veure quines funcionaven, què funcionava i com treure el millor partit. Ens ha dit un ocellet que aquest taller tenia una característica, i era que era, per una banda, un taller presencial, però que també heu utilitzat un blog. Sí, tenim un blog molt xulo on a vegades, inclús en directe des d'aquí a la biblioteca que tenim a internet, penjàvem ja els escrits que anàvem fent els quatre alumnes, i era la manera de que la resta també poguessin llegir què estaven fent, els contes, les històries, i poder-ho seguir en directe i en viu. Hola, Clàudia. Hola. Ens podries dir, en poques paraules, què és per tu la literatura? Imaginació. Sandra, a l'hora d'escriure, quines són les teves fonts d'inspiració? Són qualsevol cosa que hagi llegit, o qualsevol cosa que hagi vist, o qualsevol cosa que hagi somiat, o no sé, qualsevol tonteria. Indra, una frase. Jo, lo meravellós atreu la destrucció. Hola, Víctor. Hola. Vols dir que això no ho feu només pels diners? Home, jo crec que no. La veritat és que ja tenim un professor amb molta experiència i que és molt divertit i molt bon rotllo, i encara que ens paguéssim molt o que fos sense pagar, vindríem encantats. Clàudia, què és el que més t'empipa en una novel·la? Que s'acabi en el moment més interessant. Molt bé. Sandra, el teu pitjor malson? Era que un pallasso m'apunyalava. Indra, una mentida habitual? Una trola freqüent? Jo no he fet res. Com? Jo no he fet res. Víctor, la teva lluita d'ara mateix? Ara mateix estic lluitant molt per les obres de teatre i el grup de teatre que estic, Gallaret Teatre, moltes obres que tenim en projectes, i estic lluitant per elles. Hem anat a la publicitat, Sí. Clàudia, ja per acabar, la teva paraulota preferida? Joder. Com? Joder, perquè la tinc molt sovint. Sandra, et reconeixes 4 defectes? Sí. Quins? Impulsiva, insegura, a vegades, tímida i... no sé, ara no... Te'n queden 2? No, me'n queda un. Te'n queda un? És que em queda un blanc. Molt bé. Que et quedes en blanc. Sí. Ja està, ja els tenim. Indra, quin és el teu soroll preferit? La pluja, els trons, el so de la natura. No. I Víctor, el teu darrer atac de riure quan va ser? Doncs farà una horeta, perquè a la classe de teatre m'han tirat una pilota i en vez d'agafar la pilota he agafat el cap d'una persona i ha quedat una miqueta graciós. Molt bé. Clàudia, Sandra, Indra, Víctor, Gerard, moltes gràcies. Fins una altra. Fins una altra. Adéu. Adéu.